Es diu Afinitats, és a cura de la Chantal Grande i el que ell ha buscat és dir, amb 8 artistes, 4 que ell té la fundació, llavors ha agafat 4 fotos de Terrone que ha buscat ell, Afinitats. És a dir, amb alguns sembla que siguin més evidents i amb altres no. Això és una opinió molt personal, però a la llarga que tu vas visitant l'exposició vas descobrint coses, vas descobrint un lligam un amb l'altre. Hi ha paisatge, quan parles de la gent del paisatge, pensa en el paisatge natural. Aquí veus paisatge intervingut, el paisatge urbà o arquitectònic, digue-li com vulgui. I penso que és una molt bona exposició i que val la pena veure-la no pels autors, sinó per la manera de representar el que ens envolta. En el meu cas són les fotografies de Nova York de l'any 98. Espero que la gent descobreixi el que jo no vaig descobrir o quan les vaig fer, perquè el bo d'una imatge és que veguin allò que tu no has vist realment. I és un treball ampli, que la Chantal en un dia de tria, n'ha va agafar 25, ara va deixar 15, m'encara va deixar 10, que és la mitja que tenim tots els autors. Encantat d'estar aquí i gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de penjar-nos per les xarxes, que falta bons reportatges fan falta. Para mí, Tarragona, han empezado a presentar fotografía en l'any 81, es la ciudad de la imagen en Cataluña, la imagen fotográfica. Desde l'any 80 presentem fotografía, fotógrafos, artistas que usan la fotografía y invitamos al espectador a ver de otra manera, en este caso paisaje. Porque ¿qué es el paisaje? El paisaje es un sentido que tenemos gracias al arte y a la cultura. A partir del momento que un fotógrafo enmarca un fragmento de temps y un fragmento d'espai, crea una fotografia. Aquesta fotografia que ocupa la galería y la Fundación Fòrum en la Casa Canals, donde hacen dialogar artistas que aprecian la ciudad mítica, el carrer de la ciudad mitológica y también pequeños espacios bastardos donde la gente difícilmente podría pensar en vivir, en trabajar, en amar. Pero estas dos cosas, estos dos espacios tan diferentes, de una naturaleza poquito a poco ocupada por el hombre, avegada, abandonada, naturaleza destruida, construida, reconstruida, olvidada, es lo que es nuestra sociedad, es donde el hombre ha escogido vivir. Sí, señor. Amar, fotografiar, una manera de vivir.